Hi havia una vegada, a un barri d'Algemesí, una comissió fallera que duia molts anys fent molta festa al seu casal. Una falla plena de gent que tenia moltes ganes de passar-ho bé i fer que la festa del seu barri siguera la més ideal possible. Però un dia van descobrir que aquesta falla estava baix un encanteri. Tenia una rosa encantada que des del dia de Sant Josep fins a la nit del mateix dia, però un any després, anava caiguent-li un pètal de la flor. Tota fallera que volguera podia presentar una carta al president per a ser fallera major, abans que caiguera l'últim pètal de rosa. Del contrari, els dies de festa desapareixerien per sempre. És per això que abans que caigueren els últims pètals, uns pares d'una fallera d'aquesta comissió han decidit escriure una carta per a presentar a la seva filla i fer-li entrega al president de la falla. En el mateix instant que es va fer entrega de la carta, tots els pètals van caure de la rosa encantada. Es va convertir en un ram de flors ple d'amor i d'il·lusió, que se li anava a regalar a la fallera major 2020 el dia de Sant Josep per la nit. Avui ja és la nit. Avui comença un any faller, el teu any. I este és el teu ram. Fallera Major 2020, Iris Durán García.